todo lo que son alertas, ¿utilizas paquetes comerciales o...? No, las alertas son son nosotros, propias? todos. Paquetes comerciales, no, ni hablar. No estoy de acuerdo. Los he analizado, los he mirado. No estoy de acuerdo básicamente porque los médicos no podrían trabajar, o sea, con un paquete estándar no podrían trabajar. Estarían saliendo alertas continuamente. Este nuestro, que tenemos unas tablas reducidas a la mínima expresión, primero, son aceptadas el 20% de las alertas y segundo, sale una alerta por cada 10 altas de medicación, una por cada 10. Imagínate si tuviéramos un paquete comercial, es que cada vez que dan el alta a un medicamento saldría un box ahí diciendo ojo, ojo. Así no se puede vivir. Entonces, las hemos hecho nosotros, las mantenemos nosotros y la plataforma de know-how nos permite además. Además, estamos empezando a trabajar de una manera diferente. Te explico una anécdota o un detalle. Ahora, cuando el Comité de Evaluación de los Medicamentos evalúa un fármaco, hasta ahora no era el dictamen de añade, no añade, ¿no? Los ensayos clínicos. Ahora acabamos codificando los efectos adversos más prioritarios para enseñárselos al médico, para que si lo identifica lo marque, para que si lo marca le recuerde después que a este señor aquel medicamento le provoca un rash cutáneo que no vale la pena que lo vuelva a tomar. En fin, estamos ligando también las directrices a operativas que después nos vienen muy bien para informatizar. Y tengo muy claro que no han de ser paquetes comerciales, que han de ser elaboración propia, lo tengo claro, y sobre todo por el feedback. Nosotros hasta hace poco teníamos en la tabla que la miodarona en los mayores de no sé qué, pues desaconsejada, pero oiga, ¿y qué le damos? Pues dronedarona lo acabamos de evaluar en el CAN y no toca, pues bueno, pues oiga, seguimos con la miodarona. Entonces, este no nos lo permite un paquete comercial. No, en relación a esto, yo no sé si tiene que ser elaboración propia comercial, lo que tengo clarísimo es que uno de los éxitos de vuestro proyecto ha sido precisamente la muy buena selección en cuanto a las alertas, en el sentido de que tan malo es que no haya información como un exceso de información de cara a la respuesta de los médicos. Yo creo que aquí ha habido un trabajo excelente. Con respecto a lo que preguntaba Carlos de los centros NOICS, por una parte hay algunos que están utilizando el CAP, y desde el departamento se promovió y desde el alguno, es verdad, la voluntad. Los que están utilizando otras herramientas, aquellos que tienen OMI, están empezando a desarrollar algo parecido y están parlando para ver si compartimos. Los que están es verdad que les está haciendo una empresa, bueno, el propio Stars, sí, el propio Stars, y estamos mirando a ver cómo... Nos habíamos quedado que regalamos las primeras cartas. Regalamos es verdad, que solo las primeras. Visto. Pero bueno, hay un largo camino por recorrer, o sea que ni te cuento hasta que se os pille. No, la estratificación de pacientes otra vez es básico y ahora estamos nosotros analizando las historias clínicas de estos pacientes para ver cuáles son las dimensiones de seguridad que queremos poner en manos de los médicos para que corrijan. O sea, están los pacientes con fármacos para que duerman, pero para que se espabilen por la mañana, para que esto y para lo contrario. Pues todo esto lo queremos identificar, sistematizar y colocarlo a disposición del médico, pero no para que revise a los 2000 de su cupo, que se revise a los 100 o los 40 que tienen en esta categoría, ¿no? Y con eso, bueno, mano santa para los pacientes, sobre todo, y además a nivel de recursos la gestión es mucho más óptima. Y eso no es un secreto, eso es, en fin, esto estoy trabajando además con el soporte de la SEFA, por tanto, todos vuestros farmacéuticos tenemos un punto de encuentro que también es muy importante, ¿no? Y farmacia clínica lo mismo. Es decir, no es un problema de conocimiento ni de barreras, al contrario. Yo creo que hay más problema casi de utilización, casi de confidencialidad, porque a veces también dar la información y dices, no, esto se lo doy a una empresa. Y bueno, ¿y por qué te voy a dar a una empresa para que lo venda mañana en Valencia, no? Pues bueno, vamos a hablar del negocio, hay que hablar de negocio, pues venga, hablen de negocio. No, yo he pedido ahora a estos abogados porque quiero hablar de negocio. Claro. No es que el Ix no vende productos, bueno, no vende productos, pero si hay que dárselo a Valencia, o se lo regalo o se lo vendo, o vamos a medias, ¿no? Pues a ver cómo lo hacemos. Yo creo que se escapa de nosotros, o sea, no es un problema ni de elaboración ni de trabajo en equipo, porque eso lo tenemos resuelto. O sea, si tienes una cosa mía, la vas a tener, si tú nos has apoyado toda la vida, o sea, que no es un problema de profesión, es un problema de alto nivel. Y bueno, mientras tanto hacemos apaño, ¿no? Sí, estamos haciendo apaños. Pero bueno, queda por arreglar. Más. M'ha agradat molt la seva... Puc parlar en català, sí? I tant. No, dic que m'ha agradat molt la seva presentació, està interessantíssima de dades. A vegades fa una mica de por de pensar que poder la relació metge-malalt en el futur serà apretar una tecla de l'X.
Realment em fa una mica de por. Clar, jo soc gran, vull dir, això és evident, ja no cal física, ja es veu, no? Però tinc la impressió que, no sé, és a dir, què esperarem de la relació metge-malalt des del punt de vista terapèutic? De què valdrà la formació del metge pregraduada, per exemple? Quin valor tindrà tot això? És a dir, aquest control que es fa des de l'ICS, per exemple, home, té un caire d'ajudar la població, el metge, etc., però té un caire realment molt important econòmic, de control de la despesa. Jo no sé quina impressió té si la relació metge-malalt, davant d'aquesta tecnologia, pot ser una relació metge-malalt, direm-ne, robotitzada. Una pregunta. No, jo li agraeixo molt la pregunta, perquè a més és un tema que ens preocupa molt també, i no ho hem pal·liat del tot, l'única cosa que fem és dotar-nos dels propis professionals per dissenyar tot això, o sigui que de fet procuro tenir dins dels equips de treball els millors professionals, els líders d'opinió per un cantó, que ens interessa estratègicament, però també la gent bona, la gent que té la bona tradició clínic i, no sé, per exemple, tot el tema de prefasec ho està liderant el doctor Borrell, Francesc Borrell, que és una persona d'un prestigi total. Per mi és molt important que aquestes persones es posin cap endavant dels projectes i defineixin ells la seva visió, la manera, perquè són ells els que es fan servir. Per tant, no és que tingui això resolt, però sí que tenim a les persones que dibuixen les coses i les visualitzen de cara al futur una mica al seu aire. Nosaltres no dotem d'eines res més que per donar suport. L'última paraula, la darrera paraula, la té sempre el professional i som molt curosos. Potser no ho he dit abans, avui, però tots els projectes no és tocar una tecla, el metge toca la tecla si vol, i si no vol, no la toca. I si vol revisar pacients a casa seva, ho pot revisar a casa seva. I si vol revisar pacients abans d'anar-se a casa seva des del CAP, sense el malalt davant, ho pot fer. Pensem una mica aquestes coses per pal·liar l'impacte que té la relació metge-malalt la tecnologia, però no la tenim resolta. Ho deia perquè inclús això replanteja quina formació ha de tenir el metge prescriptor en els seus estudis de pregrau i de postgrau. És a dir, davant d'aquesta tecnologia poder caldria fer-se un replantejament molt important de què s'ha d'explicar en el futur metge prescriptor. Això és una cosa que mereixeria un discurs, diguem-ne, ja molt llarg. Si m'ha una altra pregunta que et volia fer, i és per l'acceptació, crec que de medicaments de la guia farmacoterapèutica hi ha un acord entre diferents comunitats, no? No, és per l'avaluació. O per l'avaluació, per l'avaluació de l'avantatge terapèutica, sí. S'ha d'estar d'acord entre les comunitats perquè l'avaluació... Fem 5 comunitats, sí. Sí, però vull dir, tenen de coincidir, l'avaluació de les 5 comunitats ha de coincidir. Sí, tenim validació interna entre nosaltres. Això sempre em planteja un problema que és el següent, no? És a dir, aquí hem tingut un estat fortament centralitzat, i res més lluny de les meves idees polítiques, tot el contrari, però hem tingut un estat fortament centralitzat i ara tenim 17 autonomies fortament centralitzades, no? I se'n posen d'acord 4 o 5 o 6 per fer una cosa, la qual doncs té mèrit, diríem, no? Esclar, això fa pensar en la possibilitat de que si per una racional del sistema no hi hauria d'haver-hi una administració única pels medicaments, diríem. Això és un purament polític, i tu no pots comprometre'n pel càrrec que tens de dir-me res incorrecte o incorrecte. No, però ho dic perquè, esclar, quan veig que hi ha aquesta qüestió de que, home, podria valer la pena que n'hi hagués un que ho fes d'una vegada i que ho fes per tots, no? Perquè realment és una cosa que a mi... Insisteixo una vegada més, perquè no quedi clar. Res més lluny de la meva idea política aquesta qüestió, no? Però ho dic en el sentit de dir aquestes i per què aquestes i no les altres, no? I per què aquests d'Andalusia fa sempre no sé què, quan fa de coses estranyes, de medicaments i tal, i tens de seguir igual o no, el ciutadà desconcertat, l'indústria perplexa, en fi, fa dubtar de la voluntat del sistema, no? Això vull dir que és una cosa que realment crec que val la pena. El que passa és que, esclar, això és un brindis al sol, com dius castissos, I això no té cap tipus de valor, No, però no té cap tipus de valor en el sentit de dir, bueno, si aquest senyor diu això, aquest home diu això, però això no té cap de valor. Però, esclar, quan ho veus, et fas plantejar, res que vulgui semblar-se a dir-ho que hi ha 17 comunitats que volen ser miniestats, això no, de cap manera. Contesta Lluís, mira, no em deixa. No, li contesto la meva... Jo crec que justament un dels problemes que tenim és que hi ha una administració que és la que té la potestat de prendre les decisions en quant a l'oferta i al preu, però resulta que aquesta administració no és la que assumeix la responsabilitat de la despesa, perquè qui l'assumeix són les 17 restants.
I acaba passant que com no acabem estant d'acord en algunes de les coses que passa, perquè ja hem parlat que tenim segurament una oferta farmacoterapèutica que és de les més grans del món, que pràcticament tota novetat terapèutica s'incorpora, se li assigna un preu independent del seu valor afegit, doncs acaba passant que qui es menja el marrón, que són les comunitats autònomes, acaben prenent decisions. I el problema no és tant que hi hagi 17 prenent decisions, és que potser qui pren les decisions ara, qui té la potestat, no les pren bé. I això és un problema que no li recau dintre del seu pressupost. Això va dintre del dèficit català, no va dintre del dèficit de l'estat espanyol. I aquest és el problema. Aquí hi ha un problema. Sí. Però hi ha 17 que tenen opinions diferents sobre com han de gestionar aquesta despesa. Sí. Jo crec que el que hi ha és una necessitat no coberta que la gent s'organitza per cobrir-la. I com que tenim pocs recursos, ho fem generant economia d'escala, el coneixement. Si hem de fer tots una avaluació de l'avantatge terapèutic del medicament, doncs fem-lo tots plegats, que segurament arribarem a temps, perquè un nou medicament que surt avui el primer mes ja està incorporat, si s'ha d'incorporar, i si no, no, però ja està, i per tant té poc remei si jo arribo un any més tard, que és com arribaria si tingués de fer-ho tot jo sola. Per tant, el que no fa el que ha de fer-ho està fent la resta de gent i s'està posant d'acord per generar aquesta economia d'escala i arribar a temps. Jo crec que la resposta ha estat molt senzilla i, com deia Samastu, i molt pràctica, som molt pragmàtics, per tant, necessitem això, no ens ho dona ningú, però s'ho generem nosaltres. Ara bé, jo crec que les societats científiques en aquest cas tenen un poder especial, que és agrupar aquest coneixement i posar-lo a disposició del Sistema Nacional de Salut i d'alguna manera homogenitzar la manera en què es genera, com evoluem els fàrmacs, amb quins criteris, i en aquest sentit la nostra societat, ja us he dit abans, que hem prioritzat un projecte justament per dotar d'una certa intel·ligència aquests processos d'avaluació de fàrmacs que també redundaran en una reducció de variabilitat, etc. I ara estan passant coses que tampoc són massa agradables, perquè l'altre dia llegia jo un decret d'una comunitat valenciana propera a nosaltres, que había plasmado algoritmos que hicimos nosotros hace 10 años con tus manos en tu ordenador. Y es un honor que este algoritmo que yo hice hace 10 años esté en su diario oficial de su comunidad autónoma, pero por otra parte es poco serio, trabajar así es poco serio. Pero bueno, así estemos.